Ens podem refiar d'un estat que ha deixat i deixa vulnerar drets fonamentals? Article 2 de la Declaració Universal dels Drets Humans. Tothom té tots els drets i llibertats proclamats en aquesta declaració, sense cap distinció de raça, color, sexe, llengua, religió, opinió política o de qualsevol altra mena, origen social o social, fortuna, naixement o altra condició. Enfilarem el vídeo des de la història més contemporània. Durant vora 40 anys, en aquest país, als valencians, se'ns va prohibir parlar la nostra llengua. Un Estado totalitario armonizará en España el funcionamiento. Article 12. Ningú no serà objecte d'intromissions arbitràries en la seva vida privada, la seva família o el seu domicili o la seva correspondència, ni atacs al seu honor i reputació. Tothom té dret a la protecció de la llei contra tals intromissions o atacs. Als anys 80, els ultraconservadors que es confrontaven amb la cultura valenciana els deixaven fer impunement, i encara passa. Article 5. Ningú no serà sotmès a tortures ni a penes o tractes cruels, inhumans o degradants. Als anys 80 també actua un moviment extraoficial anomenat GAL, que arriba a matar persones. Article 37 dels drets dels infants. L'Estat té l'obligació de vetllar perquè cap infant no siga sotmès a tortures ni a penes o tractes cruels. Als anys 90, quan el cas de les xiquetes d'Alcàsser, s'adreçà la investigació cap a un delinqüent comú anomenat Antonio Anglès, mentre passaven bestieses semblants al bar Espanya de Benicarló. Article 3. Tota persona té dret a la vida, a la llibertat i a la seva seguretat. Als anys 90 també s'actuava impunement des de la Fiscalia de Catalunya per assassinar, segons s'exposa l'expedient Royuela, a més de 1.000 persones. I pot ser encara funcionen així. Pues mire, hay una sección pi que se llama, que determina que de pronto las personas desaparecen misteriosamente. Mire. Cuando a ti Villarejo te dice que existe la sección pi. Sobre todo, Gabriel, porque en un momento dado, si hay una sección pi, no entiendo que tú no vas a estar muy lejos de la lista de los papeles, ¿no? No me vas a hablar. Sí, claro, lo que pasa es que las víctimas de la sección pi son testigos protegidos que suelen ser o eran de derechas. Article 7. Tots són iguals davant la llei i tenen dret, sense cap distinció, a igual protecció per la llei. Tots tenen dret a igual protecció contra qualsevol discriminació que viole aquesta declaració i contra qualsevol incitació a una tal discriminació. Tornem a l'article 2. Tothom té tots els drets i llibertats proclamats en aquesta declaració, sense cap distinció de raça, color, sexe, llengua, religió, opinió política o de qualsevol altra mena, origen nacional o social, fortuna, naixement o altra condició. És a dir, n'hi ha un dret a expressar-te en la teua llengua materna. Ja al segle XXI continuen imposant-nos el castellà per llei, article 3 de la Constitució espanyola. El castellà és la llengua espanyola oficial de l'Estat. Mire, no empezamos bien. ¿Tengo derecho a responder en catalán o no? No. En primer lugar, Per aconseguir votar-se impunement tant els drets fonamentals com els drets dels infants, han de tindre al seu costat als polítics de torn, als mitjans de comunicació, al sistema judicial i a les forces de seguretat. Ens podem refiar d'un estat que ha deixat i deixa vulnerar drets fonamentals? Si volen a tots els habitants vaccinats, creieu que és pel seu bé? Pensem. Despertem? Que et punxen entre el colze i el muscle